Perquè si tu t'asseus amb un plantejament que tu saps que l'altre no accepta i tu t'asseus per oferir a l'altre un plat que l'altre no pot acceptar, tant és que s'hagin reunit. Carles Puigdemont, president de la Generalitat, vicepresident Oriol Junqueras, van d'acord amb la CUP, els 72 diputats, a defensar el referèndum sense demanar permís a l'Estat que no els hi donarà, doncs no ens movem d'allà mateix. Van en la línia de crear aquesta... jo en vull dir guerra psicològica, perquè això es tracta. Anem a les declaracions. Una nova mostra de l'operació Diàleg i és aquest tipus de notificacions i d'advertiment que són les notificacions del poder judicial d'aquest país dient-los al govern de Catalunya ni se us acudeixi convocar un referèndum, perquè en el moment en què ho feu, nosaltres ho impedirem. La lectura, diguéssim, detallada de l'article signat per Oriol Junqueras al Punt Avui, ahir, crec que és ahir, on diu clarament que estem en perfecta sintonia amb Carles Puigdemont perquè no hi ha dubtes que el que volem nosaltres, en aquest article, el que diu és nosaltres anem a convocar aquest referèndum i no ho farem esperant el permís del govern espanyol. Aquí el que cal veure són els fets. I els fets es traduiran en el moment en què entri la llei de transitorietat jurídica. Aquesta llei no entra en efecte, només entra en efecte les disposicions d'aquesta llei que convoquen el referèndum i que defineixen el referèndum. I no entra en efecte fins que siga confirmada per un referèndum. El que ha de permetre aquesta llei de substitució, no de transitorietat, sinó de substitució jurídica, precisament és el fet de que siga revocada o que siga confirmada, per referèndum. Quina és l'única eina que té a les institucions catalanes? El carrer, la mobilització popular. Aleshores, el que ha de calibrar el govern de Carles Puigdemont i el Parlament de Catalunya és en quin moment es fa el salt perquè en aquest salt el coixí social faci suficient pressió, no internacional, suficient pressió sobre l'Estat, per dir, escolta'm, això va de debò. I ara aquí, evidentment, no enviarem Guàrdia Civil com insinua Cebrián o no sé qui. Senzillament tindrem un conflicte institucional greu. I aquest conflicte institucional greu hi haurà un moment que s'haurà de resoldre. Per què? Perquè depèn de com se sostingui aquesta mobilització pública, que pot agafar moltes formes. Pot ser una mobilització sostinguda al carrer, pot ser una vaga general, poden ser 1000 formes, perquè n'hi ha moltes de fórmules per reivindicar les institucions. Catalunya té autogovern des que va recuperar la democràcia i seria gravíssim que de cop i volta les institucions catalanes, sense violència, és a dir, perdés les institucions. Lo que yo no puedo tratar, y todo el mundo sabe, es cómo me pongo de acuerdo con los señores independentistas para saltarnos la ley conjuntamente. Eso no es posible. Yo soy el presidente del Gobierno de España y tengo una obligación básica, que es cumplir y hacer cumplir la ley, y por tanto yo no puedo autorizar un referéndum que pretende lisa y llanamente liquidar la soberanía nacional y que una parte de los españoles, la inmensa mayoría, no puedan opinar sobre lo que quiere que sea su país. Que la diferència entre Aznar i Rajoy és que Aznar és un nacionalista espanyol i Rajoy és un conservador espanyol. Conservador, bàsicament, el que no vol és que canviï res, no tocar. La tàctica d'Aznar com a nacionalista és d'agitació i de tensió. Jo, si algun personatge se m'acudeix, per la fredor amb què intenta forçar les coses sense moure ni un pèl, és en Franco. Un va utilitzar les armes de la guerra i l'altre utilitza les armes de l'Estat i la política, que són completament diferents, i ho deixo ben clar. Sí, aquesta fredor, fins i tot allargar la guerra, podent-la guanyar abans, i per tant indiferent al sofriment de tota la gent que viurà la guerra, per poder esclafar més bé a l'adversari, com va fer Franco. L'al·lusió amb Franco no la veig. O sigui, sé que no et refereixes al fet de Rajoy com a dictador i tal. No l'acabo de veure, bàsicament. Ni amb les armes de la guerra, sinó amb les armes de l'Estat i de la democràcia. Però sobretot per el seu origen una mica com professional, no? Franco és un militar. El Rajoy és un registrador de la propietat, no? És un home avorrit. Un registrador de la propietat té un poder gairebé superior al dels jutges, eh? Té un poder molt gran i està molt poc acostumat a cedir amb res, eh? Amb el Rajoy és molt difícil enfadar-te. És molt difícil enfadar-te. Això ho trobo una virtut política. Un militar arquetípic,
hòstia, és facilíssim enfadar-s'hi, no? Perquè diu, això es fa això per pebrots, diguéssim, és acabat, i el que no vulgui, lo fusilo, diguéssim, no? La manera en què Franco va gestionar el poder, el seu, que era total, durant a la vora 4 dècades, jo crec que sí que presenta unes certes analogies, insisteixo, sense que ningú s'ofengui ni digui que comparen a Rajoy com Franco. No estic, jo no estic. Estàs assumint el risc que això passi, eh? D'acord. L'estratègia de Rajoy el que busca és un esclafament diguéssim, de l'independentisme català i del sobiranisme català i del catalanisme en general, a base de, precisament, confrontar-lo amb aquesta pinça tan obscena de dir vosaltres heu de pactar amb els sectors extremistes de la societat catalana que us combatran la propietat privada i vindreu a mi amb el nas tapat tantes vegades com calgui, amb totes les pinces d'estendre robes que convinguin, tapareu el nas, però vindreu a mi com va passar l'any 36. No. Seria molt important que el catalanisme no perdés de vista que això va passar històricament. Sí, i fa 100 anys. I que, per tant, no s'hi pot jugar, perquè els ADN són els ADN de la gent. Dels 45 punts, Rodalies, no hi ha un pla d'inversions d'aplicació urgent, perquè avui també hi havia incidències, un altre error, no sé què. Corredor Mediterrani, mira com està el País Valencià, i resulta que els diners del Corredor Mediterrani estan pagant a tots a Chamartín. M'entens? És a dir, si hi haguessin gestos absolutament ràpids i abrandats i amb molta pasta a sobre, això sí que voldria dir que hi ha una voluntat de diàleg. Ara, dir que estarem d'acord en començar a negociar, aviam què fem amb 45 punts, mentre no hi ha ni un duro, fem la cunyeta, diguéssim. Que és el que va passar el 1 de novembre. Un estat no pot tindre forats de l'autoritat, perquè per això, des de Westfàlia, diguéssim, l'estat és el gestor de tota violència i de tota representativitat. Llavors, clar, la idea que hi hagi una cadira buida vol dir que l'estat ja no té capacitat o de seducció o de repressió sobre Puigdemont. A més, clar, la idea des de Madrid és que són els representantes de l'Estado en el territori. Bàsicament com una mena de governadors civils. Quan, clar, des de Catalunya, el Puigdemont no és representant de l'Estat, sinó que és representant de la sobirania catalana. Clar, i aquí rau l'essència del conflicte, és a dir, també on veiem les institucions catalanes.